El passat dissabte, els nens i nenes que assistien al seu casal es trobaven amb una sorpresa, un nou repte, l'Skate. El projecte Temps de Joc de Caps de Setmana de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona portava a terme una activitat diferent pels infants a l'Institut Doctor Puigvert. Es tractava d'una sessió de tast d'Skate dirigida per les noies de la plataforma Así Planchaba, una entitat que fomenta l'skate femení i la construcció de material propi a la ciutat de Barcelona. L'activitat va ser l'excusa idònia per estrenar entre totes i tots les dues rampes construïdes per la plataforma. En el procés de construcció previ a la sessió de tast hi van participar dues educadores de Temps de Joc. D'aquesta manera, les rampes construïdes es quedaran en el centre educatiu i serviran per a donar continuïtat a futures activitats d'skate a través de Temps de Joc i Convivim Esportivament, dos programes de la Fundació del Consell. Una matinal, en definitiva, per patinar entre amics i familiars. A vegades l'ajuda de les noies de Así Planchaba era essencial per no caure. Per molts d'ells i elles, la seva primera experiència sobre quatre rodes. Després dels molts, puja i baixa de les rampes, un circuit d'obstacles. I per finalitzar la sessió, una demostració de les professionals de la taula. La jornada va concloure, com sempre, amb una valoració final de grup sobre els nous aprenentatges. Diversió assegurada en família a sobre de l'skateboard.